Benvinguts i benvingudes a aquest vídeo en el que compartiré amb vosaltres la meva recepta de panades. Les panades o panadons són elaboracions on un aliment és embolcallat en pa. Hi ha moltes variacions, tant en la manera de preparar la massa com el farciment. En el llibre de Sensoví hi ha una recepta de panades on la massa és de pasta brisa, molt fina, i al llibre de coc del mestre Robert es parla de farciments tan variats com xai, tonyina, congre, anguila o d'una pasta d'ametlles i sucre i fregides. A molts països de Llatinoamèrica són una elaboració molt popular i en tenen també moltíssimes variants. Les meves són el resultat de moltes proves. A mi m'agrada com queden, el tipus de massa que en resulta, cruixent, amb gust de mantega però sense embafar, força farinoses. I el farciment el vaig variant. Els ingredients que necessitarem són 400 grams de farina, 100 mil·lilitres d'aigua, 50 grams de mantega, 50 grams de lard de porc, 10 grams de sal, 15 grams de sucre, 2 rovells d'ou, 10 grams d'impulsor. El procés d'elaboració és: barregem els ingredients secs, és a dir, la farina, l'impulsor, el sucre i la sal. I afegim la mantega, lard de porc i els rovells d'ou, tot a temperatura ambient, i barregem. Obtindrem una textura així, com de sorra. I aleshores comencem a afegir l'aigua a poc i l'anem incorporant. Us ha de quedar una cosa així. Si ho aconseguiu abans d'afegir tota l'aigua, pareu, i si en necessiteu més, afegiu-la. Quan la massa es despegui de les parets del bol, la traiem i amassem una mica, però molt poquet, més que res per donar-li forma de bola. No cal enfarinar la superfície, simplement que estigui ben neta i seca. L'emboliquem al paper film i la deixem reposar a la nevera durant uns 20 minuts o mitja horeta. Per farcir les panades podeu fer servir algun sofregit que us hagi sobrat o fer-ne un expressament per això. Aquest, com veieu, du all, ceba, pastanaga, bolets, pebrot verd i pollastre, i més tard he afegit una mica de crème fraiche. Una altra opció seria carn picada de porc o de vedell amb tomàquet. Aquesta és de porc, amb ceba, all, tomàquet i ají panca. Preescalfem el forn a 180 graus centígrads amb calor a dalt i a baix. Quan la massa ja sigui freda i el farciment també, tallem la bola en porcions que siguin més fàcils de treballar. Si teniu una taula de treball ben gran, això no cal, però jo no tinc massa espai i per això la divideixo en 4 trossos. Enfarinem, ara sí, la superfície de treball. Enfarinem també el rodet i comencem a estirar la massa. Si ja teniu un tallador prou gran, estireu la massa que quedi ben fina directament. Si no, podeu fer com jo, no estirar-la del tot, tallar els cercles i després estirar-los una mica més un a un.
En qualsevol cas, el resultat final ha de ser un cercle així de finet. Posem el farciment, una cullerada de sofregit i un trosset d'ou dur. Ens mullem la punta d'un dit en aigua, la passem per la meitat de la vora del cercle i el tanquem amb cura. Pressionem suaument les vores, que quedi ben tancat. I acabem de segellar-lo amb una forquilla o bé fent uns plecs. Amb els plecs queda més maco, a mi m'agrada més. I encara no tinc massa traça, però seguiré practicant. També hi ha diferents tipus de plecs, i quan els domini una mica més ja faré un vídeo explicant com fer-ho. Si voleu que quedin ben dauradetes i ben maques, podeu pintar-les amb un rovell amb una mica de sal i una mica de sucre. Enfornem durant una mitja hora fins que quedin ben dauradetes. I ja les podem servir, ben calentes. Apa, doncs ja ho tenim. Mireu quin goig! Aquest tipus de massa, al ser força farinosa, queda molt bé amb unes gotetes de llima o llimona. Bon profit i a reveure!